Bon dia, blog! Mare de Déu, feia tant temps que no feia un blog. Intentarem fer un weekly i que no sigui el pitjor que heu vist en la vostra vida. Avui és dilluns, per cert, són les 9 i 7 minuts. Tantes coses a fer. Per començar a endreçar l'habitació que em fa vergonya ensenyar-vos com està, perquè és que és una guarrada. O sigui, sabeu quan la vostra mare us deia vols que faci una foto de l'habitació i la penjo a internet, aviam què en pensen els teus amics? Que també és una amenaça molt estranya que jo, per exemple, mai faré als meus fills perquè crec que és maltractament. Doncs la meva habitació ara mateix està en aquest punt perfecte perquè la meva mare em digui penja-ho a internet, aviam què en pensa la gent. Està en el punt perfecte. És demencial. Us faré una foto, però com només una part. Això és la meva taula i no penso ensenyar res més perquè la cadira de la roba està... Bueno, és que no tinc roba. És escarós, és escarós. Mira, cauen coses quan passes i tot. És que és demencial, de debò, quina vergonya. Mira. Ja ho heu vist, no? Quina barbaritat. Vale, bueno, el que he de fer és endreçar l'habitació, perquè jo sóc incapaç de sortir a treballar si l'habitació no està mitjanament acceptable. És una cosa que després em fa sentir bruta, si no. Mi gente, com veieu, m'he vestit. Sempre vaig igual, m'encanta anar sempre igual. I ara em faré una mica d'esmorzar i he de preparar-me el dinar, perquè si no gasto molt a l'ametller. He de mirar aviam què em faig per dinar, però segurament arròs amb truita i tonyina. És una guarrada, però és que és l'únic que tinc. He d'anar a comprar. Podria fer més bona pinta? Sí. No m'hi esforçaré, tampoc. Són les 10, hauria d'estar a la feina, però com que soc autònoma, puc arribar tard. Llavors em costa més concentrar-me. Però bueno, ja tinc mig guió fet d'avui, que parlaré del concert de Rosowski, que es va fer el dijous i el divendres. Llavors estic tranquil·lona. De totes maneres, anirem cap a la feina, ja. Ai, que bé. M'encanta sortir de casa amb tot fet. Aquesta setmana, a més, tinc l'última entrega del semestre de la UOC. La UOC és el meu pitjor malson. Jo cada dia llevo i penso, mare de Déu, un dia més matriculada a la UOC. Moltes persones em demaneu que opini sobre estudiar a la UOC. La meva opinió és que és una puta merda i a sobre és molt cara i és demencial. El cas és que anar a la UOC és demencial a no ser que la teva carrera no tingui exàmens, llavors és fantàstic. Però és que ara han desenvolupat una petita manera de comprovar que no copies els exàmens que és demencial perquè necessites 80 càmeres, que enfoquin a tot arreu. És escarós, de debò. Avui és dilluns, doncs fa 2 dies estava fent el meu petit examen d'anglès amb el meu ordinador i havia de tenir l'iPad aquí amb gran angular. L'ordinador aquí, havia d'enfocar la paret, havia d'enfocar al darrere perquè no hi hagués ningú, havia d'enfocar la taula, s'havia de veure tot. I a sobre es veu que et poden posar una gran sorpresa igualment, que és en plan... Aquests dies em va passar que vaig anar a Igualada, que és on vivia abans, és que és molt rara, vale? A Igualada viu la meva àvia. Doncs jo vaig anar uns dies a Igualada per Nadal i em vaig deixar el meu sabó de la cara, que és un CeraVe normal, que de fet els he tornat a comprar perquè me'n quedava molt poc. Total, que me'ls vaig descuidar a Igualada i també em vaig descuidar el meu petit raspall com de silicona que tinc per la cara perquè quedi ben net. I llavors, entre el que vaig tardar de deixar-lo de fer servir perquè m'ho havia deixat i comprar-ne uns altres, literalment van passar 3 o 4 dies. Doncs vaig fer servir uns sabons de la Roche-Posay, que a més se suposa que és més bona marca. Doncs vaig fer servir aquests sabons que jo tenia i que mai m'havien fet res i se'm va fotre a la cara, família, no sabeu. Tota la puta cara vermella, bullint, bueno, va ser escarós. I llavors vaig tenir molts granets. Jo en general sóc una persona que tinc bastants grans, però se m'ha posat la cara fatal. I ara que he tornat a fer servir regularment el CeraVe, sembla que se m'està calmant. A més, jo tinc la pell grassa i mai faig servir crema hidratant perquè penso que serà demencial. Però també tinc la pell molt seca perquè crec que tinc dermatitis seborreica. Saps allò que a vegades se m'escamen les celles, llavors me la hidrato molt, però tampoc no s'acaba de passar. És una cosa raríssima que hauria d'anar al dermatòleg, però també de pagar el lloguer. Llavors és o pagar el lloguer o anar al dermatòleg. El tema és que estic fent servir aquesta mostra que em van donar a la farmàcia on vaig comprar el CeraVe i em va molt bé. Llavors, sí, segurament també compri la crema hidratant. Tot això no sé per què us explico. Ah, sí, perquè m'he mirat al mirall i he pensat que tenia la cara prou bé, a diferència de fa una setmana que era demencial. Aquesta colònia no és broma que és la que fa servir l'Esther Expósito, perquè quan la vaig entrevistar vaig veure l'olor que feia, em vaig tornar boja, vaig anar a una perfumeria i vaig olorar-les totes fins que la vaig trobar. I fa una olor, bueno, no sabeu. I a més, quan la porto tothom em diu que faig molt bona olor. Dit això, cap a treballar. No és tan tard, pensava que acabaria més tard. Són les 10 i 7. A més, tothom està arribant tard avui. Avui arribo una mica tard, avui arribaré tard. Bé. Últimament només escolto Ralphie, Rosowski, bueno, aquesta mena de moderneig madrileny. Des que vaig anar al concert m'està obsessionant moltíssim. I mira que, o sigui, el concert va estar bé, però tampoc no va ser
Oh, sí, m'ho vaig passar molt bé. És veritat que algunes no me les sabia, llavors estava una mica tiesa, però m'ho vaig passar molt bé igualment. Vosaltres no sabeu què estic escoltant, si no retrasada, però jo m'ho estic passant molt bé. Bon dia! Mother of God, si no hi ha ningú avui. Com que ja he arribat i estic esperant a que s'obri la pitjor aplicació del món, que també és la que més estimo, us ensenyaré el meu espai de treball, perquè és demencial, lo bruta que sóc. Mira, aquí tenim el meu petit ordinador, amb una aigua, que crec que... És que mira, fa bombolles i tot, aquesta aigua ja és demencial. Amb el disc de la Marató. Un tros de paper de plata, per exemple, una mica de paper, uns punts de llibres que va fer la Jana. Tenim també, tenim en Rafinha per aquí de caganer, un cafè ple i podrit, perquè això fa aquí des d'abans de Nadal, ja t'ho dic. Cervesa, que algú me n'ha robat una. Algú m'ha robat una cervesa. És un espai de treball, bueno, que emociona, la veritat. Hola! Hem vingut a dinar, família! L'has fet tu. I ara Ho censuraré tot! Ens explicaran el seu secret més important d'aquest cap de setmana. Ho censuraré tot. Heu fet... Petting, no. Tijereta. No. Va, Ara aquí de Galins és tortillera. avui menjo truita. Ai! Tu què dines? Una amanida de pesto, el meu go-to. Gràcies per riure, tu. I un nuggets. Què dines tu, Marc Andreu? Jo avui m'he cuinat truita de patata i ceba. I com és que la portes en un tàper de l'Ametller No, que has perquè cuinat? també la plastifico a casa. El Reis em va portar una envasadora al buit i ho faig a casa sempre. Que bueno. Sí. I tu, Roger? Jo ensaladilla trista. Està super bueno, a mi m'agrada. Ja hem dinat, estem demanant el cafè. He descobert que tinc 2 euros sueltos i per tant avui el cafè és gratis. Perquè el metàl·lic no compta com a diners gastats. Hola, blog! Sabeu que ara fumo? No és veritat, no diguis això. Ets una woke de merda. Ahir vaig fumar i ara sóc fumadora compulsiva. I com és que ara estàs fent un cafè i no estàs fumant? Perquè no m'agrada el tabaco i de fet tampoc m'agrada el cafè. I jo, si fos per mi, m'enxufaria un colacao, un suc de taronja, però no puc. Per què? Perquè aquí no puc demanar colacao, que ja ho he intentat, i suc de taronja tampoc, i a l'Ametller és molt car. Pues una també és o el suc de taronja o el lloguer, i trio el lloguer. Avui, família, serà el pitjor programa de la història de la humanitat. Què dius? Si parles de Rossowski. Sort que no l'heu de veure. No el recupereu ni a YouTube, ni a 3Cat, Hi ha una entrevista xula. ICAT. Avui ve la tia aquella de Líos de Carla. Ella és fantàstica. Tinc unes ganes que s'acabi i no n'he començat, no saps. Pregunteu-li comentaris que ha fet la Gala aquest cap de setmana abans d'anar a un concert. Hola, mi gente. Dilluns, què tal? M'he de presentar. Sí, Soc l'Eudal. Soc redactor digital del Loft, que és una manera de dir que fa que TikToks. és una manera de dir que fa TikToks i que és una manera de dir que es queixen cada vegada que els dic que han de fer un TikTok. Sí. Bàsicament aquesta Potser és la haurem de meva fer un feina. TikTok, però el TikTok d'avui fa il·lusió. Són les galetes de la Rosalia. Bueno, no, de la cosina de la Rosalia. Doncs es veu que la Jana li va enviar un missatge a la cosina de la Rosalia demanant com galetes, perquè la Rosalia va penjar un Instastory, i ara ens les envia. Que mona. Avui ho provem, o avui o demà al matí. Mi gente, comença el programa ja pràcticament. Us vaig ensenyar com és l'estudi. Hola, Jana. Us vaig a fer un tour de la ràdio. Ai, el Mentos. Aquesta és la Mariona, Massimo. la Massimo Dutti. Aquesta és la Jana, miliciana, antifeixista i woke. Aquest és en Sam, tècnic i també woke. La Maria, de pràctiques i woke. I això és la peixera. Aquí és on passa tot el que jo tinc fomo que passa durant el programa mentre jo estic parlant. Aquí ens critiquen. Els vaig a tancar, maltractadors. Aquí el nostre petit estudi. Bueno, això ja ho coneixeu. Aquí sec jo, aquí l'Alberto, presentador i woke també. No, jo avui no m'ensenyis gaire. Ah, vale. Presentador i woke també. I fea, vull fea. Molt bona tarda, Catalunya, i molt bona tarda, Alberto Gadel. Bona tarda, Gara Castell. Oh, que bé que canta. Sóc una petita nimfa. Ets una petita nimfa, eh? Sí. Espera, que hi ha una exclusiva mundial. Vale, el dijous tindreu aquí asseguts a Xavi Canalies. Xavi Canalies i després Anna Mena i Òscar Casa. A mi això me la suda. És la millor exclusiva. És puta No sabeu com me la pela. My people! Hem anat a fer un cafè amb la Laia Castells i l'Alberto i ara hem de sopar. Què sopo? Superepollo. Heu de saber una cosa. Em vaig fer Tinder, vale? I ara estava parlant amb un senyor. I ara volen veure i em fa vergonya. Les primeres fotos? No, les dues primeres fotos no. Mira, aquesta està bé. No, aquí ve, aquí ve. Però és que la següent... Ai! Ho heu vist?
Gala, no es veu. No, va, Gala. L'hem d'analitzar. Però mira quin bíceps. Sí, està molt bé. Chicos, toque casi el techo. Ah! No és lleig, Gala, és que ets una exagerada. No, a mi em funciona, per això li he donat like. Ara t'hem de ple. La Mar ha fet servir el meu calaix al congelador per congelar la seva puta llet amb un paper, que això... He estat una estona fent ganxet, molt poc rato, perquè m'estava distraient parlant per Instagram. Estic fent una funda pel meu jornal, però ara ja m'he cansat, estic farta. Llavors ara em posaré una mica de YouTube i me n'aniré a dormir. 23:42, i anem a dormir. Bona nit, mi gente, fins demà. Com sempre, és tardíssim. Impossible llevar-se aviat i fer bé les coses en aquesta casa, la veritat. Preparar-me per anar a treballar. I fa fred i plou molt, Han posat un avís. Han posat un avís demencial de riesgo alto, no sé què. Gravetat alta. Flipa, tio. No sé si m'escoltareu bé perquè acabo de posar una rentadora. Tinc el calefactor per no morir-me de fred quan em dutxi, però bueno. Sabeu que l'altre dia vaig descobrir... Això és de retrasada, vale? Però l'altre dia vaig descobrir les lavanderies. I des de llavors les amo. No per la rentadora, perquè de rentadora en tinc, però no tenim secadora a casa meu. Soc addicta a la secadora, en plan a mi... On hi hagi una secadora que se quito todo lo otro. En plan, m'encanten les secadores perquè la meva cosa menys preferida d'aquest món, la cosa que més odio, és haver d'estendre la roba. No puc suportar, no... O sigui, em provoca molt de rebuig de debò, en plan, no m'agrada. Tio, una secadora me la foto pel cul. I només val 3 euros, que tothom diu que és molt car, però són 3 euros i t'estalvies estendre. Llavors, ara he posat una rentadora bastant plena i crec que ho portaré a la secadora, si són 15 minuts de merda. Crec que faré això i mentre estan estrellant la lavanderia fent el meu petit guió del loft. Dit això, no trobo el meu raspall, no sé on és el meu raspall i estic molt preocupada perquè lo amo. Mireu, avui aniré verda. És que odio vestir-me, família, no sabeu? Ojalà pogués anar cada dia de la meva vida igual sense que ningú em jutgés. Odio que haguem decidit que la moda determina si una persona és bruta o no, perquè jo la meva puta roba la rento, però és que vull anar cada dia igual. Per què no puc anar cada dia igual sense semblar una escarosa i una bruta? Cada dia amb el meu xandall gris i la meva puta roba gris i a xupar-la. Vull anar així. Que ara un xandall d'un altre color, ara d'anar tota verda, com si fos un tall de gespa. La gent intel·ligent no es canvia. Sí, es canvia, però sempre va igual. En Mark Zuckerberg, evidentment no és santo de mi devoció, però ell cada dia va igual. Pues jo també vull. Jo és que vull anar cada dia igual. Ojalà poder anar cada dia igual, m'entens? Ai, que bendició, família. M'encanta estar sola al pis. I jo amo les meves companyes de pis, evidentment. Però estar sola al pis és una bendició. Som-hi! Dijous tinc una reunió amb el meu jefe. Oh! Que miedo, mi nena! Ens veiem quan hagi fet un tros de guió, perquè ara estic una mica angoixada, i anem a la lavanderia juntes. I li queden 18 minutazos a la rentadora. 18 minutazos! Déu meu, no sortirem d'aquí en la puta vida, ja t'ho dic. Va, farem Dyson! Joder. Jo avui havia d'acompanyar la meva companya pis a la pelo i al final m'he dormit. M'hagués anat bé perquè em vull canviar el color de cabells. En plan, em vull posar el meu color i ja estic farta d'aquest puto rosa escarós. Llavors estic trista perquè no hi he anat. Hi ha hagut una tia que no ha vingut a la pelo, m'ho hagués pogut fer jo i no ho he fet perquè no hi he anat. Deleiteame, Alexa! Miramba, miramba, miramba. No us compreu la Dyson en la vostra puta vida. Dura 1 minut. Hagués pogut llegir les ressenyes abans de fer aquesta compra? Pues segurament. Que asco, que asco. Oh, què m'ha quedat? M'ha quedat un estropicio. No ho sé fer, ja està, desisteixo. Puta merda. Ja s'ha acabat la rentadora, m'està renyant. L'únic és que no trobo les crocs. Tio, ho estic perdent tot, sempre ho perdo tot. Jo de veritat no sé què em passa. On està el meu croc? On està la bossa per anar a la lavanderia? On està tot en aquesta casa? No en trobo res. Ah, estan aquí. Ah, ho he trobat tot, ho he trobat tot. Les crocs i la bossa del Mercadona estan al mateix puesto. Em pregunto per què, però està al mateix puesto. Som-hi! M'encanta a mi una mica de lavanderia. Thinking about you, no one else, no one else. Crec que està tot ple. Li queda 50 hores a les rentadores, mira. Bueno, a les secadores. A una 14 i a l'altra 11. I a l'altre 0, però ningú l'està venint a recollir. Segurament li quedin 8 hores fins que el desgraciat que l'ha de venir a recollir, la reculli.
Us vaig saber que he pogut posar la meva secadora, però no us ho volia ensenyar perquè hi havia gent traient-la i em feia vergonya. Bueno, he arribat a casa, my people. Em pensava que un puto dimarts a les 10 del matí no hi hauria ningú a la lavanderia, però aparentment és viral. Hola! Has de la lavanderia per què? Aixugar-ho. Per què? Perquè odio estendre la roba, mare, ho odio amb totes les meves forces. Clar, més pagar, no? Vaig a fer-me el dinar i cap a la feina. Va, adeu, família, ens Són veiem les 12 del matí, és una tardanera. Que ningú se no... Són les 11 i 21. Són les 11 i 21, superaviat, en És realitat. superaviat. Jo ja te la pelo, he estudiat, jo fa 1000 hores que volto i tu... Jo m'he dutxat. Bueno, doncs això, ens veiem a la ràdio, família. Digues adeu. Mira, m'he comprat un paraigües només sortir de casa, perquè no tinc paraigües. Crec que portar paraigües et fa com de pringat. No, és que jo en el meu trajecte del metro fins aquí l'anava plegant. Nosaltres dos tenim un afegitó que molt poca gent té en compte, que és que portem ulleres. Absolutament. Lo de les ulleres quan plou és una cosa demencial digna d'estudi. Ajuda'm, Fran, perquè... Ha passat una cosa que és... Oh, què ha passat? Que se m'ha acabat la puta aigua mentre m'estava omplint la cantimplora. La segona que acabem ja. I no ho sé posar, llavors estic una mica nerviosa. Ui! Pesa, pesa molt. Així. I el pes ho trenca. Ja està! Ah, que fàcil, no? La cosa, escolta'm. Vaya puta Ens merda. truquin d'escó per muntar un reactor nuclear. Som uns petits genis. Meravelles! Mira, en Roger. Què dines avui, Roger? Quins nervis. Estem anant a dinar. Sempre em sorprèn molt el dinar del Roger, perquè a vegades és divertit i a vegades és la cosa més escarosa que he provat mai. Va, anem. On seiem? Hola, que rico! Mireu el dinar del Roger. Oh, són fideus. Són fideus de boniato. Per què sempre és la Mas woke? Menges molt woke. Thank you. I tu què dines, Maria? Un mini cuscús amb una mini hamburguesa. Què dines tu, Alberto Badel? També és bastant woke, això, per part teva. No, és el que menjo cada puta dia de la meva vida. Hi ha molt de pollastre. Sí que n'hi ha molt. Teriyaki. Família, ha sortit el Tiny Desk de Guitarrica de la Fuente, que és un dels meus cantants que em van sortir a Spotify Rap, i jo lo amo, i anem a reaccionar. És que l'estimo. M'encanta que sigui gay, a més. A mi no! Com ha de ser gay? Però com em destrossaràs així la vida, desgraciat? Que jo estava enamorada de tu. No m'ho mereixo. Si no... És que és una... És que no hi ha ningú com ell. Que guapo que és. Buah, m'ha encantat el Tiny Desk d'en Guitarrica, M'ha funcionat molt. Quins nervis, ara el vull tornar a escoltar. Anem a fer programa. He llegado a my house. I he passat per l'Ametller i pel Capravo. He descobert que hi ha un desodorant gegant, perquè crec que duren poc. No sé, o jo abuso de desodorant. I el meu super preferit del món mundial, que és l'Ametller, perquè sóc escarosa i no tinc perdó de Déu. He anat i he comprat. Això també el Capravo. Aquest iogurt, jo no sé si això us ho he recomanat mai, però això, família. Pastoreta a l'estilo griego és una cosa que jo no puc descriure el que sento per això. A l'Ametller he comprat la meva crema, és que tampoc sé descriure el que sento per això, és molt heavy. La crema meva preferida del món mundial, que és la de thai, pastanaga i coco, una cosa espectacular d'un altre món. I llavors la meva mother em va recomanar aquesta salsa cafè París de l'Ametller. I això de tota la vida de Déu, ella s'ho va fer amb una hamburguesa perquè no en té ni idea, però això de tota la vida de Déu s'ha fet amb filet. Llavors també he comprat filet sense antibiòtics, perquè si no li noto el gust d'antibiòtic. Que les meves companyes de pis se n'enreien, però és que té gust d'antibiòtic la carn. La vedella té gust d'antibiòtic i no ho puc suportar, i llavors l'he de comprar l'Ametller. Un dia vaig fer match de Tinder amb un senyor que votava l'Au Riols. Va ser un punt incòmode, la veritat, perquè em va dir que és una cosa que tothom ama i tu odies. I li vaig dir l'Au Riols, i em va dir lol, jo la voto. I vaig desfer match. Potser era l'amor de la meva vida? No, és impossible. Però bueno, you never know. Els camins del senyor són inescrutables. Ara, seria de molt mala llet, Seria d'una mala llet impressionant que l'amor de la meva vida fos... És que és impossible, no? Perquè atenta contra els drets humans. Però imagina tu. Hòstia, vaya putada, col·lega. Al final he sopat ja. M'ha fet mandra gravar-ho. He comprat una salsa nova. Ai, perdoneu, és que estava escoltant les notícies. He comprat una salsa nova, però no m'ha agradat. I l'he tirat. Sap un greu, llençar avançant, però bueno. La Mar no para. No para, que no para, mira. Que no para, mira. Mira quin vídeo l'ha. No. Ho censuraré, ho censuraré. No marxo. Vull que vingui. Ja marxa, ja! Mira com s'ha quedat. Mira com s'ha quedat la porta amb la sabata. Ets una puta loca de mente, que ninja. Toca anar a dormir.
fred. Bona nit, família. Bon dia, família. Ara estava escoltant les notícies a la ràdio i ja ho vaig veure ahir, que un tren es va descarrilar, l'altre es va estampar contra un mur o li va caure un mur a sobre, no sé. I ara només parlem d'això, clar. Avui he d'anar a la feina a l'hora. De moment ja faig tard, perquè són les 9. I he d'estar d'aquí una hora i ja veig que no hi seré, però bueno. Perquè tenim reunió a les 10. De moment m'he preparat la maleta i ara em vestiré, però no sé què posar-me, tampoc. Estic indecisa, avui. Mireu que rico! Oh, que bendición! La Gemma m'ha portat un croissant perquè he anat a buscar esmorzar. Està boníssim. Crec que m'emportaré una truita i veuré a la feina. Em fa molta mandra cuinar. No passa res. La mare és retrasada i no sap que això és. Que no passaran de les putíssimes milícies antifeixistes del 1936. Soc una mica dislèxica. Soc una woke. Soc una mica dislèxica i vaig dir no passa res. Ja, però és que com no coneixes aquesta imatge? A veure, que jo vaig dir no passa res. Mira, quina barbaritat. Veieu que és fosc, no? Ui, veieu que és fosc, no? Sabeu què m'ha passat, no? Efectivament, m'importeu tan poc que m'he deixat la càmera aquí. Soc lo pitjor que ha existit mai. I diràs, bueno, Gala, però ens hauràs pogut gravar algun plano tontorrón. No he gravat res, me l'ha sudat. I a sobre sabeu que és lo pitjor? Que avui hagués hagut gran contingut, a part que m'ha obert el meu ex. Això és sempre un bon contingut. Però ara estic trista, o sigui que deixeu-me en pau. Em faré un colacao amb els meus cereals. Però això, estic com trista avui. Li he demanat a la meva psicòloga que m'avanci l'hora. Bueno, estoy molt mal. Hola, perros. Me'ls he deixat avui, aquí a casa. No me'ls he portat a la ràdio. Se m'han oblidat, no podré tenir fills mai. El teu un gos? Sí. Seria mosso. M'acabo de canviar, literal fa 20 segons de l'últim clip, però m'acabo de canviar i he pensat que, clar, com que no heu estat amb mi a la ràdio, se m'ha oblidat ensenyar-vos això, la revista d'en Rosowski, i em fa molta il·lusió perquè és fantàstica. Sobre fa molta olor de revista que això. Que bendició. Bueno, perdoneu, que m'he anat de tema. Això, faré una mica de ganxi. Estic fent, ara us ho ensenyo. Estic fent això que serà una funda pel meu jornal. Aquest és el meu jornal. Està demacràtic, només l'he fet servir 3 dies literal. Però està pobre que no aguanta més. S'ha mullat, això, es separa. Mira que els Moleskine, que és la marca, és caríssima i a part va molt bé, però se'm va mullar a sac complet. El vaig pràcticament hundir en aigua. Porto tota la tarda fent això. Però bueno, estic a punt d'acabar. Família, ho tenim. Després ho seguirem fent, perquè les capitanes del Club de Perfectes, és a dir, la Mar i la Yume, m'estan renyant perquè no vaig a sopar. I tinc una mica de fomo perquè estan parlant i ho estic escoltant que estan parlant. Hola, chicos! Ja ha llegado! Ja ho sé, heu parlat molt, sou unes bullies. Avui soparé puré i què més puc sopar? Una hamburguesa? Potser puc sopar una hamburguesa. Proveu els establiments que siguin massa cars i que maltractin els seus treballadors. Home, amb un Mercadona així... A un Mercadona se li pot robar, perquè ell és feixista i un fill de puta que va fer treballar els seus treballadors durant la gana. Pues que per 2 euros que li robi, que no li robaré 2 euros perquè li robaré els paquetons de salmón, però bueno, no passa res. Robar no... La Yume és que creu en el karma, la Yume, llavors. A mi m'encanta quedar-me coses del Mercadona pel cul. Del Mercadona, de la Casa del Libro, per Sant Jordi. Mireu el meu sopar, espera. Guacamole, quelites, puré, crec que com ahir també. I m'estic descongelant una hamburguesa amb una tècnica ancestral. Bon profit si esteu sopant, família! Últimament estic fent una cosa que és anar a dormir fent ganxet sense pantalles i no és broma que dormo molt millor. En plan, dormo del tirón. Quan estic amb TikTok no dormo del tirón. No sé si té alguna cosa a veure, potser simplement estic dormint millor aquests dies, perquè no dormir del tirón en 20 anys és raro, tia. I és per culpa de TikTok, com tots els problemes de la meva vida. Bon dia, blog! No m'ho mereixo estar bloguejant a aquestes hores del matí. Són les 8:17. Avui només m'he llevat 17 minuts tard. Soc la mejor. Vull preparar ràpid el guió i fer les coses que he de fer ràpid. I així puc anar a preparar la reunió i després ja no he de fer res. Però també he d'esmorzar. Avui esmorzaré de veritat, perquè si no és que després tinc gana a les 12. Mireu que esmorza mi perfecta. Un petit mal, chaval. Ah, huele muy mal. Paulo Tokio. Paulo Tokio. Welcome, buenos días Nueva York. Bueno, buenos días Tokio. No fa olor a res. Amb els maquinistes. Repassem també altres ventada d'aquesta setmana, sobretot a l'Empordà. L'ús de l'exèrcit per controlar drones. 28 de febrer, M'estic canviant perquè són
les 11:17 i aniré a la feina i em posaré a editar perquè estava editant el blog. Sabeu que jo he gravat així de blogs i no els he penjat perquè em feia mandra editar-los i estan borrats, en plan ja no existeixen, però hi ha tota la meva setmana documentada a la bessura del meu petit MacBook. Em vestiré i aniré cap allà i així ni que em quedi editant a la ràdio i ja estic allà, perquè recordem que avui tinc la reunió. Avui hi ha tothom a redacció i m'he hagut de canviar de puesto perquè he arribat l'última. Ja estic molt trista perquè estic molt apartada, mireu, tots junts i jo aquí, apartadet amb l'aigua, millors amigues. He estat editant un rato, però són la 1, havia de fer la reunió a les 12:30 i crec que no la podré fer perquè com que avui no hi ha trens, hi ha més trànsit a les carreteres, llavors està en una cua. Em dino pasta un altre cop. És que no tinc res a la meva puta casa. Jo he d'anar a comprar, però ho estic posposant per no gastar diners. Hem fet l'entrevista a l'Anna Mena i l'Òscar Casas. He pogut fer la reunió, estic molt contenta perquè ha anat molt bé. Són les 14:48, d'aquí 12 minuts comencem el vlog. Són les 3. Molt bona tarda, Catalunya, i molt bona tarda, Alberto Cadell. Sorry. Bona tarda, Gala Castell. Com és que cantem tant avui? Oh yeah, perquè estem cantarines. Mireu que ha fet l'Eudal. Mireu, choose your Haurà fet fighter. un vano. Jacob Elordi. Sí. Que vull fer una foto, conyo. Espera't, és que no es veu, no fas fatal. Espera't. Hòstia, Eudal, bro. Això és per fer un nadiu, jo els hi diré un nom, rotllo Josep Montero, i hauran de posar... Tal. Hola, Gala. L'Anna Mena. És que L'Alberto està trobant molt malament. l'Alberto es troba fatal i no podrà anar a gravar una cosa. Ja està. Res més. Adéu, Gala! Hem acabat el programa i ara estem fent temps, però és que portem 1 hora fent temps. Mentre anem a l'antiga fàbrica Estrella d'Am perquè fan la presentació de Canet Rock. Fem-ho sense saber si ho tornarem a fer. En Marc Andreu ens convida a un cafè. Hola, blog! Hi there! Mira, la Jana ja ha acabat de fer pipi. Que ràpida has fet pipi! Bueno, estem ja en aquest petit evento que és la presentació del cartell de Canet Rock. No penso informar-vos res, us parlaré quan estigui a casa. Por respeto, us he ensenyat que estic aquí. Ciao! Hola, família. No sé què va passar ahir. I jo no tenia previst sortir, perquè havia sortit feia una setmana i jo no soc persona de sortir massa, la veritat. Però m'ho he passat molt bé. Em vaig acabar fent amiga de 3 nens de Banyoles que evidentment no coneixia de res. Per mi era la heavy i vaig dir, fantàstic, ens quedem amb aquests heaviers de mentida. I m'ho vaig passar molt bé, vaig acabar tancant i vaig acabar arribant a casa. Crec que vaig ser bastant divertida i m'ho vaig passar bé, molt agradable, la veritat. Vaig arribar a casa, em vaig trobar que les meves companyes de pis m'havien regalat un petit paquet de condons. Elles no saben que estic a la meva lesbiana era. Es va fins i tot lligar una mica, crec. L'únic que ara mireu els meus cabells, clar. Això és, així, si preferiria rapar-me, estar-me aquí 4 hores pentinant, que és el que haurà de passar. He decidit que em trobo malament. Com que no m'acabo de trobar bé, crec que tinc una mica de ressaca. Sóc una vieja. S'acaba aquí el vlog, són les 6 de la tarda, i ara endreçaré l'habitació, faré una mica de journal i tot això, perquè, bueno, també em vull dutxar, fer-me la cara, les celles... Bé, una mica de reset, una mica de començar la setmana que ve a puesto. Potser la setmana que ve segueixo fent vlog. Seria divertit, no?, que fos constant en alguna cosa. Ho mirarem. De moment us abandono aquí. Ciao, família. I love you.